Que narra la figura de Josep Sunyol, la personalitat del polític i president del Barça, que va defensar una Catalunya nacionalment plena i que centrava la segona sessió del cicle L'Hora d'Esquerra Republicana. L'acte que es va fer al local dels Castellers de Vilafranca va servir per presentar el llibre Josep Sunyol, Viure i morir per Catalunya, escrit per el periodista Jordi Badia. Sunyol va ser empresari, periodista, president del Barça, diputat d'Esquerra Republicana i afusellat pel feixisme espanyol a l'inici de la Guerra Civil. Però la seva figura ha passat desapercebuda durant dècades. Badia considera que en aquests moments, i donat l'actual moment social i polític que viu el país, la seva figura és de total actualitat. Era una persona, evidentment que era un patriota català que va lluitar sempre des del darrere, no era cap líder, però era una persona que va lluitar per la llibertat de Catalunya i també per tenir una Catalunya amb justícia social. Per tant, a vegades quan se'm pregunta de definir-lo en poques paraules, sempre dic que era una personalitat molt complexa, que va treballar des dels esports, des de la política, des del periodisme, però que sobretot era una persona que era un mecenes social, que va treballar pel país, per Catalunya i pels catalans. Badia va repassar la trajectòria cívica de Sunyol. De fet, va ser president blaugrana només un any. Sunyol era un gran defensor de les possibilitats de l'esport per educar i ensenyar valors, així com el creador del lema Esport i Ciutadania, que va ser la línia política dels governs d'Esquerra Republicana a la Generalitat, a més d'identificador del diari La Rambla, que editava el mateix Sunyol. Per a l'autor del llibre, la complexa personalitat de Sunyol va portar a que la seva figura no fos reclamada per cap dels col·lectius als que va pertànyer. És un burgès d'esquerres, per tant, la dreta, la burgesia el considera una mica un traïdor i en canvi l'esquerra tampoc no l'acaba de considerar seu perquè és un burgès, en el fons és un burgès. I a banda de que Esquerra Republicana ja té prou màrtirs, no? I després tampoc l'ha reivindicat el periodisme perquè, tot i que ell sempre s'havia definit com a periodista, el ser un propietari d'un diari, doncs el periodisme no se l'ha reivindicat, no? I el Futbol Club Barcelona, que va ser president, és potser qui més ho ha fet, però tampoc no ho ha acabat de fer del tot. Tal era la popularitat de Sunyol, el que avui en diria mediàtic, que a les eleccions de 1931 va ser el candidat més votat de Catalunya per davant de Macià i companys. L'autor del llibre va destacar també les grans passions que tenia Sunyol, servir a Catalunya i als catalans, i va recordar una frase que recollia el seu pensament: «Vull una Catalunya socialment justa, culturalment culta i nacionalment plena». El president d'Esquerra Republicana a Vilafranca, Jordi Rossell, va explicar que el proper acte serà el 8 de novembre i tractarà sobre les pensions en una futura Catalunya independent i comptarà amb la presència de la degana de la Facultat d'Economia de la Universitat de Barcelona, Elisenda Paluzie, i del professor de la Universitat Pompeu Fabra, Albert Castellanos.